setena edició del trial de nens dels Alfacs. Hem tingut 51 inscrits, que és una xifra molt important de participació. Hem tingut un dia fantàstic, molt bo, una miqueta de núvol, però en general molt bo. Com que sabíem que tindríem una participació alta, hem desdoblat 6 zones, o sigui, en total hem marcat 10 zones. I bueno, els companys, tots els que han vingut de motoclubs d'aquí de les vores, a Tortosa, a Amposta, i amics, com sempre, a un gran nivell en quant als comissaris. I bueno, els padres, la majoria ens han felicitat, ha vingut una miqueta de nivell, sincerament, i bueno, molt contents. Em sento molt feliç perquè m'he quedat primer i avui és el meu primer dia, llavors estic molt content. I m'he deixat anar una mica, llavors he quedat primer. He passat molt bé. Primer he començat malament perquè he començat nerviós, però després ja m'he anat situant bé al lloc que tenia que fer i he acabat molt bé fent el trial. I també el trial dels Alfacs aquí ha estat un molt bon trial també.